Per la vara de vòlei, on tant les dones com els homes ja es troben en play-off, l'Oxidop va estar a punt de guanyar Menorca però va caure 3-2. Dissabte cercarà l'empat a un partit que vos oferirem en directe aquí a Televisió Mallorca a les 5. Al vessant masculí, el Palma va apallissar el Múrcia i ja és a les semifinals, en un duel al qual va enamorar l'afició. Ni la coincidència amb l'Arsenal-Barça ni res. El Toni Pizà es va omplir fins a dalt i va viure una festa completa, abans de començar amb l'homenatge als cadets i juvenils del Palma i en començar els majors amb l'exhibició oferida pels homes de Rafa Puerto. Ha estado muy concentrado a lo largo de todo el partido, en muchas facetas, en la faceta del cambio de saque lo hemos mantenido a un nivel muy alto. Y luego después hemos tenido un trabajo de bloqueo y de defensa muy bueno, ¿no? Si al primer set tant Ronaldo com Bonini varen provocar un control total del Palma fins la victòria, al segon la cosa va estar més igualada, amb Gregoret fent mal als de Puerto. Però els punts definitius, el bloqueig i l'experiència del Palma, varen decidir. Tiene mucha veteranía, tiene muchas tablas y se les ha visto, ¿no? D'entre tots els homes en destaca un, el de sempre. Tot un líder que enganxa l'afició i ningú no pot aturar. Si yo hago 10 puntos, pero todo el equipo juega como jugó, estoy más que contento, digamos, porque siempre lo dijimos, el vóley no es tenis, es vóley y se juega en equipo. Con que falle uno, estamos en el horno. Amb el triomf d'ahir, el Palma es classifica per Europa i ja espera arribar a semifinals. Si no hi ha sorpreses, serà el campió actual, el CAI Teruel.